Perquè jo demano és així que el sac oficial del partit de festes patronals que es juga a Benifaió contra el Musafes el facis tu, Cristian. El facis tu, Cristian, perquè aquest somni que tens des de xicotet siga complit, Cristian. Espera que el sac oficial el tingues que fer tu, Cristian. I ara m'han arribat a mi uns vídeos d'un xiquet que este sí que està seguint el mètode quarantener, però poca broma, que jo crec que és dels vídeos més complicats que han vist, eh? Jordi, fica-mos-lo. Perquè el xiquet se fica a fer tocs, però en el paper del vàter. En el paper del vàter. Clar, que no té una forma redona, no té una forma redona per pegar-li, però ja n'ha fet. Tira! Ai, el tic-tac! Ai, t'imagina? Ai, el xarró! El vídeo s'ha tallat, eh? Quarantèners, molt bona vesprada. Avui, dijous 23 d'abril, últim dia de programa de Benifaió Quarantine de la setmana. Ja tenim una setmana menys, vull dir, doncs ja queda menys per poder eixir de casa, perquè recordem que a partir del diumenge, este diumenge que anem a vindre, els nanos menors de 14 anys poden eixir de casa a fer les seues necessitats de xiquets, sempre acompanyats d'un adult o un tutor legal del nano, i si voleu posar-lo a la nostra disposició, perquè nosaltres no tenim nanos, pues estarem encantats de treure-los a passejar en corretja perquè no s'escapen. I dit això, presentem una vegada més a l'elenco que tenim en el programa, i ells són Sergio Terrés, Josep Orval, Cristian Rivera i Jordi Chulbi. Buenas a tots. Ahí teniu a tots, ja estem avui tots en la camiseta oficial. Ja ha arribat a l'extramuro, ja ha arribat a l'extramuro. Patrocina, jo dic... Ja plega la logística, ha tardat un dia, però bueno, és comprensible. Si no, és que les coses avui en dia arriben per contrabando. Uno s'ho passa a l'altre, no s'ho passa nada des que arriba. Jo ha de ficar un apunt perquè tenim constància, som sabedors de que una altra associació del poble de Benifaió vol participar en esta moguda, el moviment quarantener, que anem a crear-lo, i mos va a donar un complement de roba que no sabem encara quin és. Tenim constància de que una associació vol fer una donació, però no sabem ni qui, ni com, ni quan. Ja ho veurem, tot aplegarà. Passem... No se pot dir perquè és sorpresa, perquè crec que sols ho sap Jordi. Sols ho sap Jordi. Jordi, confirma. Jordi no confirma. I confirme. Lo que passa és que se voteu el guió i tinc que preparar per jo poder eixir. Se confirme. La peça de roba, ja te puc dir quina és. Serà una altra camisa. Serà una altra camisa. Serà una altra camisa perquè quarantèners... O sigui, més que els quarantèners, això vaig a dir-ho pel president de l'equip de futbol i per tota la corporació de membres del club tècnic de futbol, per favor, o sigui, feu talles per la gent que és ampla de ossos. D'ossos. Pa delanteros tanques, no, Ivan? Clar, perquè... Tenen que fer talles per la gent de quarantèner. Clar. Ha de canviar, és a dir, el món canviarà a partir de que s'alça la quarantena. Jo tinc un problema, i és que la meva massa òssea està massa desenvolupada, per tant, aquesta camisa, que és Slim Fit, m'està oprimint les meves funcions vitals, que és el respirar. Doncs aquest programa... Jo sí que te veig que el camp és un flat, eh? Clar, perquè... I si jo, espectador, si vegueu que a mi tant programa me desmaye i estos continuen, no feu cas, estaré arrencant-me la camiseta perquè no puc quasi ni respirar. Per favor, equips de futbol, de bàsquet... Jo ja tinc el 112 preparat, per si de cas. Que si n'hi ha que tocar. Molt bé, doncs anem a fer-ho ràpidet, perquè no voldria desmallar-me en el dia d'avui, últim programa de la setmana. Passem a les seccions d'avui. Primera secció ve de la mà de Sergio Terrés. Anem, vaig. Sergio. Tato, bona vesprada. Bona vesprada. Ui, la teva secció, la primera.
No sabem si la gent se quedarà o si n'aniran a esperar a que vinga la segona secció. Però bueno, anem a fer-la i a veure què passa. És el destino. Pues avui vinc un poc preocupat, tio, perquè sí que és de veres que ja em dic que a partir del diumenge sí que es poden eixir. I en els països veïns, ja, com és França, per exemple, ja han eixit els xiquets a comprar, a anar a la farmàcia, en els pares. Però què passa? Que el virus està en tots els puestos. I tu no pots tocar res. I els xiquets ja és prou que li digues no toques això perquè, o perquè rime la llengua a la farola, perquè toque el carrer de la compra, perquè toque no sé què. I mira una foto que mos arriba des de l'exterior, des de França, de com ha dut un pare al seu fill a comprar. Mira com el duia enganxat perquè no tinga que tocar res el xiquet. El porta aixina perquè té por de que el xiquet s'acosti i comença a xuplar faroles. Exacte, o me xuple una estanteria o qualsevol cosa. Clar, perquè este són xiquets seguidors del programa, Sergio? Sí, este és que és d'Almussafes. El pa que viu allí en França, està exiliat. Ah, la dona d'allí. Ha passat igual que Júlia, que està de en l'extramuro de Benifaió. Estan però en no, l'extramuro, fora de la frontera. Me pare molt bé que el pare fiqui la mascareta al fill perquè no xupi ninguna prova, però no crec que siga, no crec que així en Benifaió apleguem a aquest cas de vore els xiquets i Xina. Així no, però perquè així els xiquets estan més espavilats i no se deixen atrapar, perquè des que han sentit això a la tele, els xiquets estan acobardits, perquè ja saben que van a fer les oles de sabates, que van a pegar més voltes que un ventilador, saps? I els xiquets no se la veuen vindre, perquè dir, xiquets, si mos vegueu, si ara el vostre pare li us diu, Mònec, anem a passejar, digueu que no, que és una trampa, que vos van a fer córrer més que el cavall del calor. Una trampa per fer exercici, però perquè tenim fotos de veïns de Benifaió, no? Tenim fotos, crec que tenim fotos de veïns. Tenim unes fotos que ens han arribat de xiquets que ja estan amagant-se per casa perquè no volen eixir. Jordi, fica't les fotos, mira estos xiquets, pobrets innocents, ahir darrere de la cortina, que ja no saben on ficar-se, fugint dels seus pares perquè els tenen por. I aquesta foto ens aplega exactament del carrer Ermita, de si Benifaió. Dos nanos que ja els pares els han dit, a munir. I ells, ja sabent de lo que els pares volen que facin, s'han amagat rere la cortina, en plan, estic així no me veus. Si jo no es veig, a mi no me veuen, Efectivament. I estos xiquets, Estos xiquets que, o sea, si te fijes, s'han creat el boom que hi ha dins de l'armari, perquè se veuen els coixiners i tot per allà, i han dit, nosaltres ens quedem així dins. Sí, sí, i aquesta foto aplega dins de l'armari. Aquesta foto mos aplega de l'avinguda Germanies. Tenim ahí a les dos xiquetes, parien dos xiquetes. I fa cara que està a punt de plorar perquè l'han trobat. Estava dient, no, no toca. Xiqueta no volia, però al final, bueno, n'hi ha que eixir al carrer i n'hi ha que eixir. I per últim, esta crec que mos arriba des del carrer Santa Bàrbara, que el xiquet ara li han ficat el Disney Plus i s'ha vist ET, i he dit, pues mira, jo com ET, així, en mitjà de peluches, i ja porta ahí dos dies el xiquet que no està que té, no se meneja ni res. Que no ix, clar, perquè estan acordits. Des que han vist per la tele que el xiquet s'ha perdut el diumenge, tenen via lliure, menors de 14 anys, recordem. Ja, els xiquets estan acobardits i no saben ja què fer, no saben on ficar-nos. Recordeu que primer Josep mos ensenyà això de les mascotes, dels animals de pobre gosseig que s'amagaven, que es feien els morts per no girar al carrer, i ara mos passen els xiquets. Què passarà quan diguen que els pares tenim via lliure, o els pares, la jovenalla, que tenim via lliure per aixir al carrer. Jo el dia que hi caia deia que no entre, que no torna a entrar. Agarres la motxilla i dius, ja no torna. Em faig creu. I tu saps el que passa? Que així en Benifaió n'hi ha moltes finquetes familiars, d'aquestes que viuen enfront el tio i la tia. Com tu, per exemple. Per exemple. I en quasi totes les... O tu. En quasi totes les famílies n'hi ha algun menor de 14 anys. Què passa? Que aquest xiquet el va passejar sa mare, son pare, son tio, el cosí. Aquest xiquet acabarà la quarantena i serà un maratoniano.
Anirà al Marató de València i dirà, enxufeu que jo vull ni calfe, tio. Jo vaig dir, jo li pegue dos rodades al recorregut. Sí, xiquets, el faran l'Iron Man de Nova York en l'esquerra. En l'esquerreta, tio. A la pata coja se farà, eh? Mare de Déu, pobre molt, molt bé, Sergio, molt bé. A ningú que li passe. Mos ha plegat alguna foto d'algun veí més de Benifalló per poder mostrar? De moment ja les tenim totes, però si mos arriba alguna més la ficarem. De moment les tenim totes. Recordeu, quarantèners, si voleu fer-nos aplegar, la foto dels vostres fills com s'amaguen de vosaltres perquè no els pugueu traure a passejar, en el Facebook o Instagram podeu enviar-vos les fotos dels xiquets o xiquetes que estan ja buscant a veure per on es fiquen quan estan al carrer. Segona secció del dia. Ella ve de la mà de Josep Orval. Bona vesprada, Ivan. Anem a veure. Bona vesprada, Josep. Primer que tot, jo volia dir-li a Cristian que tranquil, que esta secció l'agradarà més que la de Sergio, perquè com està mirant que no se va passar molt bé la de Sergio, pues, per lo menos que disfruto un poquet en la meua, no? Ja que... Ui, què tens? Què tens avui per... Pues, no sé si recordeu, l'altre dia vos vaig dur una secció que ficàrem una enquesta en Instagram i la gent pues, mos tenia que dir coses típiques de Benifalló. I mos parla tanta gent que soles poden ficar molt poquets dels que tots els que mos havien enviat. Entonces, pues, avui arreplegar 5 més per ensenyar-vos els 5 dels més repetits perquè vegeu el que pensa la gent dels habitants de Benifalló. Anem a la primera. Diu, no eres de Benifalló si no li has posat algun apodo a alguna persona. Què n'hi ha més típic de Benifalló? Sí. Més típic de Benifalló que un apodo. Jo crec que res. Jo crec que res, perquè així és aplegar al poble. Si vens de fora, només aplegues al poble apodo. Ja t'han ficat l'apodo. I quan naixes igual. Tu naixes i estàs un poquet gordet al Mondigas. I ara serà el Mondigas o... Que pot ser l'aplegaet, eh? Només aplegues a Benifalló i ja eres l'aplegaet. Qualsevol cosa. Qualsevol cosa. I damunt... Si això se junta a que totes les quadrilles n'hi ha uno que li va molt ràpid el cap i pensa molt ràpid, entonces ja se junta tot, perquè ixe veu a l'altre arribar i ja li feia l'apodo. Encara s'ha d'anar de poble ja... Jo voldria que els quarantenes que segueixin el programa dia a dia i el que s'acaba de ficar a vore, doncs no, la resta, ixe també, que ficaré baix en els comentaris apodos de la gent de Benifalló i a veure hasta on aplega això, a veure hasta on aplega. Jo tinc constància de que n'hi ha un llibre, sé que n'hi ha un llibre on recopila la majoria dels apodos que gastem en el nostre poble, però jo vull que la gent, els propis quarantenes, en els comentaris ahí baix, diguen els apodos que coneguen de la gent del poble. Malnoms, apodos, sense faltar a ningú, sempre des del respecte. Sí, perquè segur que n'hi ha una realitat que no es coneguen. Digue, Sergio. I després ja estan els apodos hereditaris, El que quan naixes i diuen, este és Fidel. Claro, este és fulanito. Però el abuelo ja era... Jo, per exemple, a mi me ve de dos rames. Per part de mon pare, jo sóc el de la Mel. El de la Mel, perquè m'abuela era Maria la Mel, i per part de ma mare me ve l'apodo de Beriquero. L'apodo de Beriquero, que ixe Beriquero... Jo porto una pèl de dos apodos, de dos malnoms de famílies grans, perquè la família de Beriqueros és enorme en Benifalló, vull dir. N'hi ha un centenar per ell, perquè, no sé, mos reproduïm com les mosques, a base de conills. Podríem ficar-te Meliquero. Fer una fusió ahí, no? Ja han creat un altre apodo, que ningú s'ho va esperar. Molt bé, Josep, dicen que es quarantenes, diguen els apodos en els comentaris. I, però també que diguen la historieta, si saben la historieta de per què l'han posat aquest apodo. Quan més sucre, més dolç. Millor. Diuen l'orella xafà, perquè creguen per què li diuen l'orella xafà, si se la xafà en alguna porta o algo. Vale, anem a la següent. Este es castellano hablante y diu, ¿te han dicho alguna vez que tu pueblo huele a mierda? Esta es real como la vida misma, La gent de Benifalló han desarrollat uns poders i és que ja no l'oren res. Vull dir... Estem immunes. Què li passa a aquesta gent? I aquesta gent que diu això és perquè ve de fora.
I per què de fora? Perquè no tenen via de tren, senyores, no tenen estació de tren, per tant, tenen que vindre a Benifaió a morir per agarrar el tren per anar a València. Per això... La gran manzana, eh? Oloren la fragància, l'essència característica del vol a Benifaió. Digues, Cristian. Que no tenen estació de tren i, de moment, tampoc festes. No, però encara que en tingueren, jo crec que en la plaça no les podrien fer. Oh. Vale, següent punt, Jordi. Bueno, va. Mira l'altre que estrenem. Si no sopes al Carrenes, tio. Això és bonico, molt... però bonico, eh? Està molt típica, està molt típica. Esta era més típica antes, ara... No, però ara també, eh? No te cregues. Sí, però ara pues, ara lluiria més a la plaça, perquè la de si no sopes al carrer en estiu la fan més les persones majors de 60. Claro. I sempre que passes quarantenes, sempre que passes, la típica pregunta és de bona nit, i Mante, tu de qui ets? I pregunta que a tots mos han fet ixa pregunta una volta en la vida, mos han fet, segur. I si te pregunten què fas ahí, tens que dir, ai, així a la fresqueta. No falla, així a la fresqueta. I si te fijes, sempre són cases que tenen porta davant i darrere, però tinguent la faixa bona, se fiquen a sopar en la portella de darrere. Sempre, sempre. Molt bé, anem a la següent. Si no has visto un partido en el Charlie, o sigui, el mític Charlie, un partit del València, una cerveseta en els amics. Charlie, la cama, tots aquests pubs mítics de Benifaió. Que tots hem anat a veure un partit de futbol a aquests puestos. I per últim, l'última, veus Benifaió tots els dies. Pues sí! Pues sí, muy bien. Perquè no eres de Benifaió si no veus Benifaió tots els dies. Aixina que si conegueu, quarantener, si conegueu algun benifaiorquí o benifaiorquina que no vega el programa Benifaió quarantener tots els dies, feu-li a plegar el programa que si es fica a partir d'avui no passa res. Si es fica a partir del dilluns que ve, tampoc. No falta que es vega tots. Si es veu tots, millor. Perquè recordeu així que fa més sucre, més dolç. Cristian, t'agrada la meva secció? Sí, m'agrada, lleugereta, no com vulguis. Ja que li ha agradat, anem a passar a la secció, ara sí, i última del dia, de Cristian Rivera. Bueno, la primera vegada que ens dona temps a fer la secció als tres, quan te reserva el primer, però bueno, anem a lo que anem. Bé, antes que res, jo vos vull ensenyar la meva rutina perquè vam veure un comentari d'un xic sobre el nostre vídeo d'ahir sobre quina era la nostra rutina, al igual que els xiques del futbol, del Club Deportiu Benifaió, com la fem nosaltres. I jo tinc un vídeo ensenyant-vos la meva rutina de com els CPS, per favor. Estàs fent exercici físic, Cristian? Exercici físic de quarantena. Sabates perfectes per fer deport, eh? Clar. No, i veiem que porta la indumentària oficial a dia d'avui del programa. I veiem com alça un paquet de papes. Ah, i les llores de runner, eh? Sí, sí. I per últim, li costa, però trau... Ah, perico! Ja. El paquet de quatre, tu. Pac, de tampoc, tampoc n'hi ha que forçar, eh? Les altres dos ja estan consumides. Les havia gastat per calcar, eh? Ahí el teniu, l'exercici diari d'un gran quarantener. Molt bé. Sí, estàs ahí i poquet a poc te va entrant la son. Jo ahir me vaig tindre que tallar el vídeo perquè m'entrava la son i cara al sol. Y ahora morra, que se diu, ¿no? Claro, y ahí pam, la becaeta. Claro, porque todos sabemos que después de minchar hemos entrado la modorra y se ha dormido. Y ve la buena siesta del buen cuarentena. Y esa es la buena la siesta del borrego, ¿eh? La que te fas antes de dormir, antes de minchar. Que no estem en la teva secció de cuarentena, estem en la meua. Anem a seguir. Va, Cristian. Pues, ¿sabes qué? Que yo me vais, tío. Yo sí estoy cantando. Yo me vais.
Poca gent vaig. Bueno, anem a seguir, per favor. Bueno, s'ha parlat molt de drames aquí en general. Ai, de drames. Me caguin, diu. Com estem? De que en casa la gent està molt feliç, que si fa coques, que si fa no sé què, que si... Tot molt bonic. Però jo vos vaig a parlar de drames de veritat. I vos vaig a portar el que m'ha passat a mi en pocs dies. En primer lloc, vos vaig a ensenyar esta imatge, per favor, quan me la puga posar Jordi, sobre... Tenim... És... O sigui, jo vaig anar a tirar, a fer la meva dieta quarantener, vaig a obrir el... buscant el meu bon formatget, aquestes cosetes, i me veig una bolsa de pomes i doneu-vos ahí, mira, està un nyuc, està nyuga, però té un forat, però això, quina eficiència és? No sé. Quin ús d'eixe nyuc, no? Clar. No el veig jo molt pràctic, eh? El nyuc ixe tinguent el forat al costat. Ixe va ser el meu primer drama i jo ahir pues, ja dic, no pot ser. Però me puja a la terrassa perquè tenia ganes d'eixir fora i me veig relacionant també en el tema de que els animals mos estan així, estan tirant avant, estan... Clar, no veuen la gent per ahir, diuen, pues anem a mitjar seu tot. Me veig, el cas, jo crec que és un àguila, no ho tinc molt clar, però un àguila que comença a destruir ma casa. Per favor, tenim el vídeo. Pam! Pim-pam! Uau! Però... La mata. Què feres, Cristian? Tanqui la porta, vaig posar el pastell, només en això ja estava cansat i fatigat, me vaig sentar i me vaig treure, perquè sempre porte... Jo sempre m'un porte un donut o algo, per si acabes, perquè el sucre anima... Ve a baixo de sucre, ve a la baixo de sucre. Claro. Tu com eres el de la mel i portes la dolçor en les venes, pues... Jo porto ja, dic, Cristian, pues molt bé, la teua secció d'avui, ensenyant-nos ixe nyuc que no té sentit perquè n'hi ha un forat, no sé per què, a mi no estava entretinguent-se la persona ixa... que l'ha fet el nuc, no sé si ta mare o ton pare, que l'han fet el nuc, estava entretinguent-se fent el forat i tinguent el forat al costat, i ixe animal, ixe pardal enorme que ha eixit en ta casa, que està a punt de rebentar-la. Vull dir, ves-te'n d'ahí. Me queda un altre vídeo, el puc tirar-te a tu? No. M'has dit que no, no? T'has dit que no. Que tio, t'has posat així... de lo que hayan vist i tinguent el vídeo m'hagués donat temps a tirar-lo. No t'hagués donat temps perquè vaig a esperar el programa ja. I en això, quarantenes, despedim el programa, recordeu. Va seguir... S'enfada? Doncs pues bueno, no passa res, vull dir, a veure, atengueu a mi. Jo seguís que el guió, seguís el temporitzador, seguís el cronòmetre i jo soc el presentador i puc fer això, puc tallar i a casa. Se n'ha anat a dos vegades, a la tercera que no torne, eh? Ja està, recordeu, quarantenes, todos los caminos llevan a la nevera. Ens veiem el dilluns.